No és sorprenent que cada dia es presenti el format digital, però pensem que és important remarcar-ho. Davant de la possibilitat de fer un lícit telefònic en paper, tots els problemes que comporta, i tenint que la informació és molt dinàmica, l'opció pel format digital estava clara i la possibilitat de transportar-ho a la web i per tant d'actualitzar-ho ho demanava. Per tant, aquesta és la raó i pensem que serà molt més útil per tothom, més ecològic. I per una altra banda, doncs una altra cosa que també és evident, si parlem d'enfortir la xarxa musical del districte, passa pel fet que aquesta guia estigui a l'abast de tothom i lògicament ho estarà. Estarà formada un repartiment general, important, a través de la primera edició de la mostra d'entitats i a través dels mecanismes que el districte posi a l'abast de tots els agents que han participat a la guia i que evidentment no podien estar tots aquí avui. Tinc a l'abast els exemplars que els calguin.